sembla que no pot ser, tot, eh? Això ho hem de posar forts aquí i per avall. Una xampanya. Espera, que això aquí ho podem fer. Però ha de venir aquí fins després. Ha de venir per aquí, això. I això, després ho farem seure qua. I és que no li agrada que no el megui. Aquí, un. Dos. Farem un poc més de ballonet. Bon dia. Bon dia. Ai, són tots. Bon dia. Filmeu bé, que arriba. Que ho és bon, el Cardós? Jo li deia, sisplau, aquest, si està ben assegurat, que no mos caigui damunt el cap, aquí cap a popa, eh? Jo que sé, això, em fico ja, em fico... Bé, em fico i tu i em fico. No No me venguis amb històries. Em fico per posar. Jo, me van dir que hi eres tu. Jo li vaig donar aquesta cunyeta petita, Conta tu, petita, per alçar la mola. aquesta cunyeta, que el fagués fort. Com ho has dit en sol, José, deixa fer qui sap. Deixa fer qui sap qui matar les portes com i trobar les forat fet. Dice qui sap qui matava el porc per cul i robava el forat fet. I robava, no, trobava. I trobava el forat fet. Trobava. I trobava el forat fet. Trobava. Aleshores, Això està intacte, això no s'ha mogut mai. Està intacte. Igual que el dia que ho vaig posar. Mira, veuràs com estaven. Mira. Mira, veus? i això que jo ho vas trobar romput, Sí, així, sí. ja està romput. Però això és l'única manera de fer-ho fort, és per no fer massa coses, això. Quina llenya vas emprar? Ostres, Ostres. ostres. Vaig fer les pontilletes de cada una, els biaixos de cada un. Me'n vaig anar amb Pere de Vins i Remet, i en Pere de Vins i Remet m'ha zabatat, i listo, jo després ens vaig acabar d'ajustar. I a l'altra banda també. Ben igual, sí. Vai, això, que és que va pigar de les dues bandes? I van anar a s'escanyar. Els canotells. Ah, això va ser un mal temps. Idò. El lleu t'estava amarrat allà en els canotells I va anar... i va anar fins damunt a escanyar. Pots comptar el que va rodolar aquest. Vas comptar, mira, la va coixir, la va coixir de dalt, perquè el resto no va... Allà és arena també, saps? No. De mal no se'n va fer, no. El mal el va fer dalt. Però en el casco i això, no hi ha fet res, no va fer res, no, No va fer res, no. I el nas està baratat, també, Sí. No ets original, no. No. Això és el Victòria Això és la que tu Victòria. empraves per pescar. Això és la Victòria que jo I el havia tingut abans? Aquest era d'en... En- El que el va fer fet un pare va ser el Lluís. Era un nom de la dona, de Victòria, El Lluís... del Espera, Castell. no sé qui era el Lluís. Sí, el Lluís, ensenyat, Ah, ensenyat. Lluís ensenyat, sí. Lluís ensenyat. Son pare de l'ensenyat, després qui pescava també, per son pare. Ah,
Es vell, això es veia ensenyat, El cavall, vell esto. ensenyat la va fer ton pare. I això és un 28, Això és un 28, sí. És un 28. 28 primer acte, és un 27. I de quin any és això? Bueno, no me'n record. No me'n record de quin any. Clar, això són els anys 40 o 50. 50, no penes, per ahí. I el triquet, Sí, això deu ser posterior. sí, sí. El triquet major i mitjana devia dur, major enmig. I el que parlaven, un dia, això no ho feien redó, ho feien ovalat, per tenir més cos. Això no era un forat redó, sinó és ovalat. És més ample. Per donar més amplada Sí. en el botaló, Té també. més cos, i així no se doblega. Ah, M'entens? clar, De prim és igual, és la mateixa alçada, però d'amplada té més amplada. la força és de... Que la costa de costat De tingui més costat. força de costat. I un botaló en curvatons, un lleut en curvatons, també és una cosa... Perquè ja t'he dit, perquè com que el nas no és el seu. Això és modificat. Això ja està modificat. Això només en els bots. No. Això Els lleus no en solen ja dur. li van fer després de la castanya, després d'haver rebut. I després es veia ensenyat que ho va tenir en Pito, me vas dir? Sí, jo la vaig comprar en I Pito. tu la vas comprar en Pito, Quintana. Quan va passar això, era del sogre d'en Fico, d'en Martí Mates, que la tenia allà als Canotells. Ah, de l'ensenyat va anar en Martí Mates. Ah, bueno, sí, el mateix. Sí. Ensenyat Martí Mates, després en Pito, No sé si Quintana, antes havia estat de qualcú. qualcú més. Això ja no ho sé, però això, moltes coses són noves, perquè ja et dic que la marca va rebre i després la van... I aquesta marca que pescava el Canutell sempre? Pescava, en Pitó la pescava a Cales Coves. Ah. Però quan la van fer, es veia ensenyat que estava No, aquesta és del Castell. a Cales Fonts. Clar, aquesta marca era del Castell. Va ser del Castell mentre la va tenir aquest, va ser del Castell. No és que anés de Barcarol després els Canutells, es veia ensenyat. Sí. La duen els Canutells, també. Ah, no, això ja no ho sé, jo. Això ja no ho sé. Si insistiu anaven per allà o això ja no t'ho vull dir. Això ja no t'ho vull dir. Però bueno, I només amb el mal temps aquest que va rompre el fet és aquest. els escalamots de les dues bandes. Saps? El resto de casco va estar bé. Jo suposo... Bé, ells van embartar coses, perquè jo sé la roda, van embartar... Van embartar coses, però jo ja no sé quines coses van embartar, jo ja no ho sé. Ah, i d'així tu, quan la vas agafar tu, ja està restaurada del mal temps aquest. Sí, El que vas fer tu són els curvatons aquests, Exacte. que això no ho havien fet. això no ho havien fet, exacte. Sí, ja estava restaurada, ja. Ja estava restaurada, ja. Llavors la cinta, una peça, dues i tres, de tres trossos. Aquests estan tres trossos. Però la taula de claus que parlaven, ho haurien de fer net, no el veu. Sí, fins aquí, Fins aquí, No crec que arribi tan amunt. Sí. Les taules de claus eren amples, Les barques petites, sí. Es feien amples, Pues fixa't tu, quina taula de claus aquí més ampla. Una peça que fa molta força, Clar, compte. perquè va i descansen totes les costelles. O sigui que això són curvatons fets d'en Pedro de Vinirremet. Sí, en Pere vaig matar. En Pere vaig matar, jo vaig fer les plantilles, en Pere vaig matar i això després ho vaig. Jo me'n record quan vas fer el suplement aquest de quilla tan gros. Aquí n'hi vaig fotre d'aquí, perquè la peça era grossa d'aquí. Sencera. Li vaig sencera. Sencera, que no farà nosa, no? No, exacte. I a popa ja no és ovalat, perquè clar, aquest botaló ja no fa tanta força. No, aquest és molt petit. Saps la diferència que hi ha? I aquestes diferències són petits, són detallats, però hi ha de diferència. Les forques que són teves, Sí, això ho vaig fer jo tot. i aquestes són d'Uasta també. Sí, això és bastre. Forques.
Adéu.